Diumenge es va tancar amb èxit de participació i de públic una nova edició del torneig Obradors de futbol base a Porreig. El campionat va començar el passat dia 1 amb la disputa dels partits corresponents a les categories infantil i cadet femení. Hi van participar 12 clubs provinents del Berguedà, el Bages, la Cerdanya, l'Anoia i altres punts de Catalunya. I diumenge es va tancar el campionat amb els partits de les categories benjamí i alevi masculí. 18 equips van participar d'aquesta fase del torneig. Miquel Noguera, president del Club Esportiu Porreig. Ens han acompanyat equips d'aquí a la nostra comarca, com el Gironella, la comarca del costat, el Sallent, el Gimnàstic, també el Castellà, l'Escola de l'Espanyol, la Pirinaica. En total hi ha 8 equips benjamins, 10 de alevins. I bé, estem molt contents que ens hagin acompanyat i d'aquest gran torneig que estan fent. El campionat va servir per estrenar i presumir de la nova zona d'aficionats construïda recentment per l'Ajuntament al camp de futbol i que va servir per instal·lar una àrea de descans pels equips. Aquí ara hem acabat aquesta ampliació una mica de tota la grada del camp de futbol, que fa que puguin, que hi hagi molt més espai, es pugui passejar i es pugui disfrutar de tota la volta del camp de futbol. I sí, la gent està molt contenta perquè avui fa un molt bon dia, estem gaudint de molt bon futbol i veig que tothom està content d'estar acompanyant-nos aquí a aquest torneig. El públic va omplir les grades tant dimecres com diumenge, consagrant un any més aquest torneig com un dels que més seguidors mouen del futbol base català a la demarcació central. L'Atlètic Gironella es va proclamar guanyador de la categoria benjamí masculí. En categoria alevi, la més disputada, la final la van jugar els dos equips de Manresa amb victòria del Gimnàstic per 1-0, amb polèmica, per un possible fora de joc. La jugada va ser molt protestada per l'entrenador del Manresa, que va ser expulsat per l'àrbitre. A lliurament de premis, els jugadors del Manresa no podien amagar la seva decepció, mentre els integrants del Gimnàstic, desbordants d'alegria, van celebrar el títol davant la seva afició. Tots els jugadors i jugadores es van endur obsequis de la Casa Obradors, patrocinadora del torneig, així com d'altres empreses col·laboradores, a més dels trofeus pels segons i primers classificats de les categories plata i or de totes les edats.